Benvinguts i benvingudes a Les Arenes, l'escola pública i en valencià del barri del Cabanyal. Mira al darrere i recorde, tota una vida vaig passar. Aquesta escola va ser la primera en encetar la línia valencià en l'any 1982 i és l'única escola pública del nostre barri. L'alumnat és el que viu al barri i les nostres portes estan obertes a tots i totes. Arribar a un lloc sense nom i de bobinar, anar pels camins que no vam anar, visar les veles. No deixem que es retallin l'escola pública en valencià. Matricula el teu fill o a la teua filla a l'escola del barri, al CEIP Les Arenes. Si poguera tornar-te a tastar. No sé el final d'esta història. Jo vull ser esta nit el teu... Comissions Obreres defensa el consens de la comunitat educativa en els consells escolars. Comissions Obreres defensa l'educació en valencià i en el teu barri. Per això podem matricular els nostres fills i filles al Col·le Les Arenes en el Cabanyal. Us esperem! Sempre ho he sigut, a les teues manies, als teus pits i junts van provocar terratrèmols.